Continuaré, ara continuem dos, tres minuts. Tenia preparat un agraïment d'un quart d'hora i no ho faré perquè ho vaig escriure el cap de setmana i començaven a sortir noms i noms i noms i no puc estar de no posar-lo. Però ara jo entenc que un quart d'hora aquí llegint, en la qual cosa faré només els 10 etapes, però no personalitzaré molt. La primera, dir en aquesta part d'agraïments, que va ser el 2005, Joan Xirau, que no hi és, no l'enduraven al seu dia perquè ha faltat, era el director de l'època i va demanar fer un programa de gestió del coneixement, un programa de gestió del coneixement que no col·lisionés allò de la marca, de la prevenció, de la cautela, l'equip ha de funcionar, que no col·lisionés amb les línies tradicionals de formació que funcionaven i funcionaven molt bé, a la qual cosa el límit, Jesús, tens 6.000 euros, fes un programa de gestió del coneixement que no toqui res del que toquem ja. Joan, que difícil m'ho poses, com ho podríem fer? A la qual cosa jo vaig estar dues setmanes en aquell tema del descobriment, reinici, fer una nova etapa laboral, el Dani ara toca a tu, i vaig tenir un moment d'agobio, de pànico, el botó del pànico on és, i vaig trobar casualment les serendípies de la vida un llibre del Paco Longo. Paco Longo és una persona que tot coneixeu perquè és un dels grans referents de directius públics, de l'administració pública, ESADE, etcètera, etcètera, que no es dedicava a aquest tema, no es dedicava, a la qual cosa vaig trobar suggerent associar el nom de Paco Longo a tot aquell moviment que seria el programa compartit, col·laboratiu, tot el tema. Va publicar el 2004, us recomano perquè està molt de moda, jo me l'ho llegia el cap de setmana i està, és molt actual, Mèrito i flexibilitat, una nova itinerari per l'administració pública, i en un dels capítols posava com a tendència el que hauria de ser una dècada després, és ara la realitat, la gestió del coneixement a les administracions públiques i com el compartir i el fer la cocreació dels problemes entre la intel·ligència i el coneixement de les persones que hi són, si és compartida té un efecte multiplicador. I aquesta va ser la fonamentació d'una petita esborrany que vaig fer de 3 o 4 pàgines, que després em tocava temes que no eren de formació, havia d'estar validat en aquella època pel gabinet tècnic, i el gabinet tècnic hi era el Jordi Grael, que no està o encara no ha arribat, ho esperem. I sí que està aquí, al fons. I el Jordi Graells va trobar en aquesta visió que tenia i té, que era un element que sí que podia, jo no estava molt segur de si podia o no funcionar, perquè era una mena d'exploració prèvia, i jo en recordo que efectivament la seva visió la seva empenta des del gabinet tècnic va dir que sí que podien comptar que fos un element. D'aquella època va sortir el nom compartim, Jordi. Jo moltes vegades he pensat, va ser en una conversa amb el Jordi que ell va posar el nom compartim o vaig ser jo? No ho recordo. I jo crec que tant és, però d'aquella època va sortir perquè li van posar el nom sense saber. A partir d'aquí van començar un itinerari que va tenir diversos elements. El primer d'ells va ser Carlos Merino, no hi és aquí, però és veritat que va ser en una cafeteria de la Universitat Autònoma de Madrid, empresarials, que es deia a l'època, que va fer un esquema en un tovalló, me'n recordo, jo estava allà, no sabia ben bé el que volien fer, i al llarg de temps ho he tingut, el tovalló, que va fer un esquema i tot el que posava el Carlos Merino, que és una persona superintel·ligent, super, van anar trobant pistes del que després ha estat, però no van continuar la relació. Aquí lo tiene, Jesús, búscate la vida. I a partir d'aquí van continuar i el que jo poso amics, entorns controlats. Va sortir l'Antonio Laya, que tenia un coneixement molt potent sobre l'entorn penitenciari, i a partir d'aquí van fer, si tot el que diu el Merino l'hem de posar en marxa, podria ser en un entorn controlat, l'entorn penitenciari, i van trobar la sort, van tenir la sort de que en aquella època van trobar el Mario Pérez Montoro, que havia fet un curs de formació en treballadors socials i havia tingut una molt bona relació amb elles, i va dir, per què no fent una mena de prototip
en treballadora social. No sabien ben bé, però sí que era compartició de coneixement i, efectivament, va ser un col·lectiu, com tot el que té aquesta component social, de que estimava la seva feina, volia millorar-la, volia estar en el tema, i van provar el prototip en la conducció encertada del Màrius Pérez Montoro. Aquesta va ser. Però jo anava en una posició de creixement i va arribar la crisi. Tocaven temes que eren temes complicats, temes que eren de canvi, i el que no sabien, que estaven tocant elements de molta resistència. Ja una cosa és treballar a treballador social, però altra cosa és fer psicòleg, fer juristes, fer educadors. El Joan Xirau deia, Jesús, quatre comunitats i no més. Jo me'n recordo que portàvem 8 o 9, Antonio Laya obrint les portes, aquí van entrar, i jo tenia que a veure, quatre sí, però quatre esteses, perquè psicòlegs i treballadors socials són de mateixa... Bueno, van tenir que fer, i tenien problemes, i el que anomenaven turbulències, el Joan Galeano està per aquí, juristes criminòlegs, va fer un manifest en el que deia que es retiraven de la gestió del coneixement si no milloraven les seves condicions laborals. Autèntic, va ser el moment de dir, segurament alguna cosa estem fent bé o no, perquè surti en un manifest de reivindicació col·lectiva la gestió del coneixement. I efectivament, les educadores socials, que està per aquí la Susana també, en aquesta sala d'actes, en aquella època, van llegir un manifest. Agraeixo al Ramon Parés, que va tenir la capacitat d'aguantar tot aquell tema, perquè també van fer una mena d'hibridació de temes laborals, temes de coneixement. I aquest és un tema que no ha de ser, no pot estar conduït, tret que efectivament els caps de l'època, el Ramon Parés i l'Albert Valle, van tenir la capacitat suficient de confiar, i això no ha estat res, però va ser tota una mena de plantada de les persones que en aquella època van recórrer al Sergio Vázquez. Sergio Vázquez va ser una persona experta en tàctica i estratègia, va dir, vosaltres el que us va fer una mena d'avaluació fina, i a partir d'aquí, en 2 o 3 presentacions, xerrades que van tenir, va indicar quin havia de ser el camí. I a partir d'aquí van anar millorant. Va arribar un moment en què la Dolors Reig la van conèixer, com la van conèixer la Dolors Reig, a través del seu blog, no és gens original. I a partir d'aquí va ser la impulsora, a partir de que escrivia molt bé, de fer la primera publicació del programa Compartir. Ella va ser el motor. Van tenir molta publicació que ella feia, manuscrit, això l'hem de donar forma, i va fer la connexió en la formació i en la tecnologia. I a partir d'aquí van intervenir 2 persones més, Javier Martínez Aldanondo i Marcelo Lasaña, totes 2 de Xile, tot i que són d'aquí, però estan allà, venen aquí, venen allà, i va fer una connexió molt potent en el tema de l'aprenentatge. I aprenentatge fent. Marcelo Lasaña escriu molt bé i va ser l'inspirador del segon volum de publicacions del programa Compartir, que es diu Treballa diferent. El títol està aquí, de la Mariana Sotera, no sé si ha vingut, no està per aquí. Però tota la part substantiva, de mèrit, si ho llegiu, és del Marcelo Lasaña. Escriu molt i molt bé. El seu secret, ja avanço, perquè després tindrem una taula rodona sobre aprenentatge, i jo me'n vaig a Valparaíso, té una mena de caseta allà llogada, obro les finestres, veu el mar i m'inspiro. I ja no puc parar d'escriure. Tinc els meus rotuladors, aquesta és la meva caixa de productivitat, obre els seus rotuladors, i a partir d'aquí, a la inspiració del mar, dic, tant de bo jo tingués tot això, Marcelo. I ara m'explico quina és la calma, jo us recomano que feu aquesta lectura del tema. Després continuem ja Universitat i Empresa, el grup EDO, també la revista Educar era una revista de referència, jo la vaig trobar, van començar a llegir articles i estem fent el mateix, vosaltres des de l'àmbit de la universitat i nosaltres des de l'àmbit de l'administració. Joaquín Gairín, Alex Barrera, Miriam Fernández, David Rodríguez, que està per aquí, van trobar que eren partners d'ADN, i a partir d'aquí van iniciar una col·laboració que ens ha arribat a l'Escola d'Administració Pública, temes, publicacions que hem fet, que estan allà, i després hem tingut l'oportunitat de portar-lo a l'Expo Learning, ara no, però al llarg de 5 edicions, Josep Lozano, que tampoc està per aquí avui, però que va ser el que va possibilitar donar a conèixer a un nivell més ampli tot el que feien aquí. I a partir d'aquí van tenir la connexió amb recursos humans i innovació. Hi ha una persona que és un catedràtic emèrit
que no le van fer cas al seu dia, jo tinc un deute amb ell, Josep Maria Viedma, és una persona molt gran, jo ja no l'he invitada perquè pràcticament ja no surt de casa, i va dir: senyor Martínez, ustedes lo que hacen está muy bien, pero es muy operativo. Si no se vinculan con la part estratégica, en castellà, con la part estratégica, no aniran enlloc. I estem molt ocupats en el que és urgent i no podem... I després del temps van trobar que efectivament, si no feien una reflexió més àmplia i connectada amb l'estratègia, no arribaven enlloc, no era possible avançar. La qual cosa va ser Alicia Pomares i Virginio Gallardo el que van trobar la possibilitat de fer aquesta reflexió ja més fina de connexió amb l'estratègia i amb els recursos humans. Van ser els inspiradors del tercer volum, que era mètodes i processos del programa Compartir. Va ser ja una reflexió ja de nivell. Si volem fer la connexió i passar de la part operativa... I a partir d'aquí van continuar i el programa va millorar molt amb persones ja col·legues. El Dani Jiménez, José Antonio Latorre, Laura Rosillo, Iñaki Ortiz, Alberto Ortiz, Paco Lama, Lluís Ràfol, Silvia Alonso, Francesca Canyes, que avui no hi és, però sempre havia estat a nosaltres, va ser companya també d'un màster que vam fer a la UOC i va posar en marxa també una comunitat en l'àmbit de salut de molt d'èxit, i ara està ja dedicada a la seva empresa. Paco Molinero, un alemany, Jürgen Hilmer, que es va invitar en temes que feia en Europa també relacionats amb el treball col·laboratiu, Juan Carlos González de l'INAP, Camina Català, Ricard Faura, lo tengo por aquí també, i les persones d'Innoient que també volien agafar aquesta empresa, Joan Aviler, que avui no hi és, la Cristina Fumador, el Robert López, també, no sé si avui és, de Sant Boi, Anna Fornés, que alguna conversió hem tingut, Joan Carles Torres, Carles Forn, etcètera, etcètera, etcètera. Moltes persones que han estat sempre, que acudien a la crida i estaven sempre en aquesta conversa per millorar. I finalment, per acabar, l'última època, que era necessitem donar un pas més enllà, el moderador s'estava quedant ja, havia donat tot el que donava de ser i el nou temps demanava alguna cosa més, i va ser la reflexió sobre l'aprenentatge informal. Veien que n'hi havia moderadors que anaven molt més enllà de la seva plantilla de feines que havia de fer i que estaven fent d'altres coses, en la qual cosa van mirar què estan fent aquestes persones que tenen una comunitat al voltant que van més enllà de la creació de coneixement, que era el vincle en el programa Compartint. Va ser Manel Muntada, que va tenir l'amabilitat d'acompanyar-nos, van fer un grup i van estar reflexionant tot un any. Un any de fracàs, ja ho dic jo, en la idea que no van trobar la fórmula, per molt que li han canviat el regal, li van posar d'ai, van fer marca, no podien fer. I ara estem esperançats, perquè sí que en tenen una proposta, després que ha cristal·litzat, per dir-ho d'aquesta manera, que podria ser, potser, la empenta nova per a una nova figura de connexió, comunitat de pràctica, aprenentatge informal. No dic més d'ella perquè encara estem valorant. I finalment, i com hi haurà un vídeo de seguida, Mireia diu ja que ja està, tenim els moderadors, coordinadors i directius, tots en el vídeo, en la qual cosa no faré cap esment d'ells. Només acabar dir que Joan Xirau, Roser Baig, Xavier Hernández i la Viviana Segura, que han estat directors, sense els quals no hagués estat possible el programa, Xavier Hernández sobretot, vull recordar que va ser en la seva època en què van fusionar l'àrea de formació general amb nous programes que portaven la gestió del coneixement, i va ser el diàleg entre una persona amb experiència i amb conviccions i amb valors el que va dir: Jesús, alto, aneu a fer una reflexió del que vol dir la formació general en l'àmbit de l'àmbit públic i el que vol dir la innovació i com ha d'estar hibridada i casada. Jo sempre quan dic el CAP com a coach, sempre penso en Xavier. Xavier va ser la persona que va fer aquesta mena de reflexió àmplia i podem dir que ha estat aquesta guia el que hem dit, sí, podem conviure tots, i té cabuda tot el que aporta valor s'ha de quedar, sigui en el format que sigui. I finalment, el gabinet tècnic, Mercedes Sánchez a la cabeza, però després la Núria Vives, Joana Soteras, Carme Iriondo, Rafa Torné i la Marc Galliner, que ho han fet seu, tot i que tenien les seves obligacions, les seves feines, la seva demanda laboral, i sempre han estat les entrobades al costat. Sabem que no era un tema que havien de deixar de fer coses, però perquè era un projecte que es motivava. I per acabar, no podia ser d'una altra manera,
des de la biblioteca sempre han participat Montse, Gemma, Alba i sobretot l'Anna i la Cristina. Jo, si n'hi ha dues persones que podem dir que en les èpoques dolentes quan es necessitava, Cristina, que està per aquí, ja me'n recordo que feien 8 jornades en 8 dies. Tot, estan locos, Jesús, no podem, i ho feien. Per què? Perquè no teníem el remei. Després, efectivament, l'Anna es queixava molt, l'Anna se quejava mucho, i deia, Jesús, esto no puede ser, perquè llegamos a casa matadas i tenien raó. Després, al seu criteri, van esponjar les jornades. I després, efectivament, la Glòria, la Mireia, com a coordinadora, el Raül i les becàries, que avui no hi són perquè ja han trobat feina afortunadament, Meritxell, Isabel, Marta i Mariona, que han estat a l'última època cada dia, feien seu el programa. I ara la Patrícia, que jo crec que serà el relleu natural de tot el programa. La qual cosa, jo ja passo al vídeo, que serà ja la part final ja d'aquesta, i anunciar que, el Dani ho dirà després, la segona part, que és superinteressant, no ho podeu perdre. Aquí per mirar el vídeo. Després faré una fotografia. En acabar el vídeo faré una fotografia.